Bé, nosaltres portem avui una proposició que té a veure amb un dels temes de debat més importants que té la ciutat en aquests moments, més enllà del debat urbanístic o de Comissió d'Urbanisme i Ecologia. Estem parlant d'una qüestió central, troncal del model urbà de Barcelona. Precisament ara estem, com tots vostès saben, alguns dels que estem aquí intervenint en la Comissió no permanent d'estudi sobre el model urbà de Barcelona, amb dues sessions de les quals que tenim previstes de fer, i estem precisament abordant aquests temes. Avui volem, en relació al projecte de la Superilla a Barcelona, portar una qüestió concreta que afecta, evidentment, en aquest projecte de la gran Superilla a Barcelona, però que en concret la circumscrivim el que és en aquests moments la tramitació del Pla d'Usos de l'Eixample. Creiem des de Junts per Catalunya que estem davant una anomalia política que no és irrellevant. No és irrellevant el fet que una qüestió tan central com és un pla d'usos que afecta el districte de l'Eixample o una bona part d'aquesta Superilla de Barcelona s'hagi aprovat inicialment per comissió de govern amb l'abstenció d'un dels dos grups de govern. Creiem que això no és una qüestió irrellevant, no estem parlant d'un projecte d'obra qualsevol, com pugui ser, anava a dir la Via Laietana, que és un projecte d'obra només, sense planejament associat, però vaja, pot ser qualsevol projecte d'obra de la ciutat, no és equiparable precisament a una Superilla, o en aquest cas a un pla d'usos que afecta a un àmbit d'eixos verds i de places verdes de la primera fase d'execució d'aquesta Superilla de Barcelona. No és una cosa irrellevant. Nosaltres creiem que aquest plantejament d'aprovar un pla d'usos que afecti a tot l'àmbit de la Superilla, la futura Superilla, és un greu error que tindrà conseqüències o pot tenir conseqüències molt negatives, no solament per la dinàmica de mobilitat i de l'ocupació i dels negocis que hi ha en aquests moments en marxa o que puguin anar a futur en l'àmbit pròpiament de la Superilla, sinó també especialment en l'àmbit dels carrers afectats inicialment en aquests eixos verds. Creiem que la lògica i el bon consell polític de prudència ens hauria de portar a intentar abordar una actuació de tràmit d'un pla d'usos que afectés en aquest àmbit concret de la primera fase, estem parlant dels eixos verds. Inicialment, la nostra proposta era d'aturar el procediment de la tramitació d'aquest pla d'usos, perquè estem absolutament en contra i creiem que té molts més perjudicis que no pas elements positius. És veritat que hem arribat a un acord de transacció amb el grup socialista per tal de limitar precisament l'actuació d'aquest pla d'usos en l'àmbit estrictament del que serien els eixos verds inicialment previstos i no de tot l'àmbit del districte de l'Eixample. Pensem, a més, que una actuació com la que pretén la Superilla, valorada en el seu conjunt, no deixa de ser no diré un frau, però sí que no deixa de ser una modificació encoberta del Pla General Metropolità. Les implicacions que pot tenir, que tindria i que tindrà si es fa aquest gran projecte de la Superilla de Barcelona, és evident que el que fa és saltar-se o, diguem-ne, deixar de banda el que s'hauria de fer, que és una modificació del planejament urbanístic. Una altra cosa que també estem demanant, ja que hem transaccionat amb el govern socialista, també diem ull, perquè si fem durant el tràmit d'aquest pla d'usos fem una modificació, en aquest cas de l'àmbit, tant de bo s'aprovés avui aquesta proposició i finalment el govern ho faci possible, ull, perquè també estaríem parlant d'una modificació substancial del projecte i, per tant, potser hauríem de plantejar-nos tècnicament de tornar a fer una aprovació inicial perquè estaríem parlant d'un projecte absolutament diferenciat. Dit això, nosaltres el que creiem és que aquest projecte de Superilla i en aquest cas concret d'intervenció en tot el districte de l'Eixample d'aquest pla d'usos, el que farà és, diguem-ne, tractar de manera homogènia tota una realitat sociològica, geogràfica, física i econòmica absolutament diferent, perquè el districte de l'Eixample té barris i territoris que no són barris absolutament diferenciats entre ells, i per tant creiem que aquesta vocació, aquesta obsessió d'homogeneïtzar, de no tenir en compte les bondats de la trama Cerdà, diguem-ne, aquesta trama jeràrquica, d'aquesta trama democràtica, hem denunciat diverses vegades que comportarà allò que tots diem, en aquest cas coincidim amb el Partit Socialista, carrers de primera, carrers de segona, veïns de primera, veïns de segona, tractaments de primera, tractaments de segona. I això és avui en dia inconcebible i inacceptable en termes polítics. Per tant, el que fem és demanar, sisplau, el suport per limitar aquest pla del govern, que creiem que és molt perjudicial, no solament per l'Eixample i per la ciutat, sinó també per la mobilitat i la idiosincràsia
i la capacitat de generar en el futur ocupació i activitat econòmica de tota l'àrea metropolitana. Moltes gràcies.